I a Formentera, la Guàrdia Civil ha interceptat 5 migrants a la platja de Migjorn, encara que no ha trobat cap embarcació. Aquestes imatges que ara veureu corresponen al trasllat ja avui de matí dels migrants a les dependències de la Policia Nacional d'Eivissa. La delegació del govern va informar que les 5 persones eren homes i tots van arribar en bon estat de salut. A tots ells se'ls ha realitzat també una prova PCR seguint la normativa que marca el protocol Covid. Aquesta és la primera vegada enguany que arriben migrants a les costes de Formentera. Des que va començar l'any, a totes les Balears han arribat més d'un centenar de migrants per via marítima.